i ell ha agafat el temps. Se l'ha extès per la cara. Excomponent de bandes com Cornflakes, no Romodens, Sitcom o Elena, Raúl Fernández celebra aquest 2013 una dècada del seu projecte en solitari, Refri. 10 anys dedicats a confeccionar cançons en català i en castellà amb una signatura característica. Cançó d'autor amb uns trets distintius. En 10 anys han passat, òbviament, moltes coses i s'ha anat resituant el que era Refri o el que és Refri per mi. En un principi, quan va començar, ho era quasi bé tot. Segueix sent així, però amb el temps he anat situant a Refri en el lloc que li pertoca, que és un projecte on faig, quan tinc el temps o trobo el moment, on em sento còmode, el que em ve de gust i on no vull tenir cap tipus de responsabilitat cap a res. La mujer del pan envejece, envejece. Per l'imaginari de Refri es barregen pinzellades realistes, retrats de personatges inventats o narracions on el sentit de l'humor de l'artista també queda present. Una obra que es complementa amb 5 discos d'estudi i un en directe. I amb reconeixements com el Premi Ciutat de Barcelona que va rebre l'any 2009. Encara que el músic barceloní sempre s'ha mostrat fidel a unes inquietuds musicals que no es queden mai en el mateix port. Sempre tinc la sensació amb Refri que aquest ja serà l'últim disco. I bueno, prou per bé, tinc la sensació que acabo tenint moltes vides, no? Que hi ha gent que li agrada i que de fet no només li agrada un disc en concret, sinó que li agrada la trajectòria, no? La línia. I això és fantàstic, vull dir, no, poder no posar les coses fàcils i que hi hagi encara gent que li interessi és meravellós. Ara, sóc molt conscient de que no poso les coses fàcils, però és que perdria tot el sentit aquest projecte si de cop, per un instant, pensés en el que vol algú més que jo. Però els interessos de Refri també s'han diversificat en altres camps. Pel·lícules, TV movies o sèries amb l'èxit d'Infidels han comptat amb el segell del músic. Una tasca agraïda per un cinèfil consumat. El que és cine o sèries em flipa, però jo crec que això s'ha convertit al final, el de posar música i treballar per imatge i per, sobretot per imatge que m'agradi, no? Que això és bàsic per poder-te inspirar, s'ha convertit ja no en una feina, sinó en una necessitat. M'agrada molt. M'agrada molt el moment de veure com s'entrecreua música i imatge, com es teixeixen mútuament, no? I com creix una cosa i l'altra quan ho veus junt. Aquest moment és al·lucinant. Luna, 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 llena. Artistes com Nacho Vegas, Kiko Veneno, el barceloní Nacho Humbert o Sílvia Pérez Cruz han passat pel singular sedàs de Refri com a productor. El músic aprofita els seus coneixements per amollar-se a la personalitat i manera d'expressar-se de cada creador. Això m'ha fet aprendre moltíssim, no només a nivell musical, que és brutal, perquè quan treballes amb gent d'aquesta envergadura, encara que sembli que és només una direcció, no, que tu els hi aportes amb ells coses, no és veritat. Ells m'aporten molt a mi, treballar amb tots ells, veure los entresijos, les profunditats de la seva composició, de la seva personalitat. Això és flipant, jo n'he après molt a nivell personal, també, a nivell musical. Al CAT, el Centre Artesà Tradicionarius, Refri farà un repàs dels 10 anys de carrera amb una selecció variada del seu repertori. Un punt i seguit a una recerca constant en què destaca un cançoner que continua creixent cap endavant. Els miralls d'un autor que ha trobat el seu propi ideari dins l'ofici de fer cançons. A mi m'agradaria que això fos un projecte que m'acompanyés fins que em mori. I d'alguna altra manera, vull dir, amb més espai entre discos, menys, amb que li interessi algú, que no interessi ningú, però jo vull que sigui així. Per tant, espero que 10 anys siguin pocs, al final.